Bon dia, ens trobem amb Ivan Salvador, autònom i emprenedor des de 1992 i soci de la Unió de Botiguers des de 1998. Actualment es dedica al subministrament i manteniment d'equips i serveis informàtics, així com a la direcció de fires internacionals d'oci recreatiu. Ara és també el nou president de la Unió de Botiguers i Comerciants d'Esplugues. Des de quan va assumir aquesta responsabilitat? Hola, molt bon dia, Ramon. Doncs soc president des de mitjans de maig, des de l'assemblea del 15 de maig. Molt bé. Aquesta assemblea com va anar? Va haver més candidatures? Bueno, l'assemblea es va escollir a mi com a president i a la meva junta, diguéssim que m'acompanya. Doncs va ser una assemblea bastant senzilla, on només vam tenir una única candidatura, la que jo representava, que sí que m'agradaria destacar que amb aquesta junta que jo presideixo tenim membres que havien participat en antigues juntes directives i fins i tot anteriorment havien presentat algunes candidatures paral·leles. O sigui, diguéssim que podríem valorar que és una junta, diguéssim, de consens o d'unió entre els botiguers. Molt bé. Van estar capaços de fer una candidatura de consens en temps difícils per comerç i per sumar esforços, més que no pas per dividir. Sí, o sigui, realment jo crec que la junta que jo presideixo i que m'acompanya en tot aquest projecte de la Unió de Botiguers és una junta que sí, que demostra que es pot treballar conjuntament des de diferents prismes, però que amb un projecte comú és possible trobar aquestes posicions de trobada. Doncs des de la televisió online d'esplugues.com la nostra més sincera felicitació. També li voldríem preguntar quines han estat, com és lògic, les primeres actuacions realitzades per a la promoció del comerç local. Bé, a veure, les primeres feines que la Unió de Botiguers ha fet, tot i que ja n'hem fet de portes enfora, han començat sent una miqueta de portes endins. M'explico. La junta anterior, la que presideix la nostra, la que jo presideixo avui, acompanyat amb la Felicitat, amb el Joaquim, amb la Sara, etc. Era una junta que incorporava a la presidència persones d'una edat ja bastant avançada, però més propera als 70 que als 60 anys, i el primer que hem necessitat abans de treballar pel comerç de portes enfora és estructurar-nos a dins. Amb aquestes línies hem fet una part de formació, una part d'estructura, on hem diferenciat les diferents àrees on hem de treballar, com pot ser la part de la comunicació, l'apartat del disseny de campanyes, com avaluem el resultat de les mateixes campanyes per després millorar-les progressivament. I aquesta ha sigut, i m'agradaria destacar, que ha sigut la gran feina que ens ha dut en aquests mesos que portem treballant. A partir d'aquí, i un cop ben estructurats, hem començat a identificar algunes, ja eren reivindicatives des de la nostra candidatura, i hem començat a crear aquelles campanyes arran d'haver fet una reflexió prèvia. Estem en un context de crisi, d'alguna manera les campanyes més immediates que hem engegat són aquelles que busquen el suport del comerç, com per exemple hem creat una línia de fires, que són els Forestocs, que es realitzen 3 a l'any en diferents barris, que el que pretén és facilitar als associats i no associats, hi ha campanyes que són en pro només dels socis i altres que es fan en interès del comerç en general, facilitar un espai amb dia i hora on el comerç pot exposar al carrer, a la Rambla, tot aquest producte que després d'haver passat unes segones rebaixes o una campanya de liquidació d'estocs encara és remanent, i per facilitar la recapitalització del comerç hem creat el tema de les fires. Aquesta, diguéssim, és una de les primeres campanyes, diguéssim, és l'estrella d'aquest primer any que estem treballant. Després, a més d'aquesta, hi ha el concurs fotogràfic, que ahir vam tenir aquí el jurat del Cercle Artístic i ens va donar el tema aquest, i demà donarem els resultats. I hi ha altres campanyes com els mots creuats, les campanyes de Nadal, que ja són específiques de temporada. Bé, vist que els eixos principals de les actuacions de la Unió de Botiguers, des que vostè és president i el seu equip estan treballant, veig que amb encert per la promoció i per ajudar al nostre comerç des d'aquest mes de maig, són uns eixos força encoratjadors, la formació, la presència del comerç al carrer i amb la societat civil i les promocions comercials. M'agradaria aprofundir en aquests i, si li sembla bé, aportar-ne alguns de nous, aportar aspectes nous. I en primer lloc li preguntaria, que és un clàssic, com s'està gestionant aquest any l'enllumenat de Nadal? Els Forestocs, com hem dit, és una part important del projecte, però aquest any el llum de Nadal és una de les parts capitals del projecte que jo presideixo i la meva junta m'acompanya.
A veure, diguéssim que hem tingut que trencar una miqueta amb la sistemàtica que venia aplicada en els últims 10, 15, 20 anys, fins a mesures de Nadal. Si bé ja el comerç ho sap, però potser qui vegi aquesta entrevista no, doncs fins ara la Unió de Botiguers, i a través dels associats i no associats, doncs diguéssim que organitzava les llums de Nadal. Però organitzava únicament... Era la Unió de Botiguers sobre qui requeia tota la feina de l'organització de les llums i després de llogar les peces que l'Ajuntament després munta i desmunta. Què passa? Doncs que amb la progressiva minvança capacitat econòmica que té l'entitat i els comerços que són socis, doncs, hem anat reduint potser la quantitat i la qualitat de les llums que progressivament s'han anat instal·lant durant anys anteriors. Ha hagut un moment que el comerç d'aquesta ciutat, i encapçalat en aquest cas per la Unió de Botiguers, s'ha vist obligada a demanar ajuda. O sigui, són temps difícils i en aquest cas, amb les llums de Nadal, no ens veiem capaços de fer unes llums de Nadal dignes per a aquesta ciutat amb els propis recursos que nosaltres tenim o dediquem a aquesta causa. Què hem fet? Doncs hem començat per implicar les associacions de veïns d'Esplugues. Aquí, després de tenir unes reunions prèvies, explicar-los, doncs, escolta, les llums de Nadal és una cosa important, perquè sí que és important pel comerç, però també és important per la ciutat, per la imatge de la ciutat i per les persones que hi viuen. Hem demanat ajuda i els hem explicat que si el que fa falta per fer unes llums de Nadal millors o més dignes, el que fa falta són calés, i calés és el que no n'hi ha, el que haurem de crear són els mecanismes o les eines que ens permetin recaptar aquests diners per poder fer les llums de Nadal. D'aquesta manera, després d'unes quantes reunions amb els presidents de les associacions de veïns, hem arribat a consensuar una loteria comuna i pròpia, o sigui, la Unió de Botiguers ja feia una loteria i algunes associacions de veïns ja feien la seva pròpia loteria de Nadal, de la qual ens sortia una part de la seva finançació i de la nostra. Nosaltres específicament aquesta recaptació anava a les llums de Nadal, però no n'era prou. Amb el que recaptava el comerç i la loteria no n'hi havia prou. Què vol dir això? Doncs que si nosaltres ara amb la loteria recaptàvem uns diners, havent arribat a l'acord amb moltes associacions de veïns, fins a 5 ja a dia d'avui, doncs esperem que els recursos que s'obtinguin a la loteria siguin molt més i ens permetin tenir una loteria millor. Una llum de Nadal millor, no? Correcte. Si m'ho permet, jo voldria fer una apreciació, perquè crec que és just a fer-la també. Si no recordo malament, potser parlaré de memòria, però en percentatges ens podem equivocar una mica, però el cost del que són el lloguer dels arcs i el cost de la instal·lació els assumeixen sectors econòmics diferents. El lloguer dels arcs els assumeixen els comerciants i tot el que és la instal·lació, desinstal·lació i el subministrament elèctric l'assumeix l'administració, en aquest cas l'Ajuntament d'Esplugues. Estem parlant aproximadament d'un percentatge de despesa que aporta el comerç d'un 15-20% i d'un 75 o 80% que aporta l'Ajuntament en temps de crisi. Aleshores, vostès han valorat amb les seves negociacions amb l'Ajuntament com queda distribuït aquest, si continuarà aquesta distribució de la despesa, perquè fa, clar, estem parlant de que muntatge, desmuntatge i subministrament i manteniment són molts diners. Igualment que també ho són pel comerciant, proporcionalment. Ho hem valorat. De fet, també m'agradaria dir que amb les negociacions que hem tingut tenir, amb els contactes, no només amb un partit polític, sinó amb diversos que també s'impliquen en aquesta causa i tal, ja se'ns ha informat que la partida econòmica de la que depèn la instal·lació dels arcs ha augmentat amb prop dels 60.000 euros. D'acord? O sigui que ja n'hi ha calés, diguéssim, per fer el tema aquest. Una altra cosa ja valoraríem el que és la voluntat política. De tota manera, igual que nosaltres creiem que s'han de crear noves eines que ens permetin enfocar el tema de les llums, també creiem que amb una taula es pot parlar i es pot negociar entre el comerç i la ciutat i l'administració, si cal, una nova manera, per què no? Però sempre que ens porti el camí de tenir unes llums de Nadal millors. Per tant, una mica resumint també, per aquesta millora vostès han trobat, com a Unió de Botiguers, han trobat un ajuntament receptiu amb el tema, no? Bé, diguéssim, el que hem trobat receptiu ha sigut la voluntat ciutadana a través de les associacions de veïns i d'implicar-se fins al coll, al 100%, i amb la voluntat de treballar perquè això sigui millor. No, diguéssim, hem trobat una voluntat que ens porta a voler treballar millor i aconseguir millors resultats, però no a qualsevol preu, o sigui, s'han hagut de consensuar coses. Què passa? A l'administració també ens hem trobat una certa receptivitat a crear els mecanismes que ens permeten tenir millors llums, però bé, tot s'ha de parlar i s'ha de negociar. Encara està l'embrió, no? Una mica? Estem treballant. Molt bé, molt bé. Ara voldria passar a un altre aspecte, que són aspectes de macro i microurbanisme comercial, no? A veure, com a nou tema, ja introdueixo,
que a la ciutadania d'Esplugues li agradaria saber quines propostes de macrourbanisme ha aportat la Unió de Botiguers per als eixos comercials d'Esplugues durant aquest temps de nova Junta. Bé, a veure, quan parlem de macrourbanisme estem parlant ja de grans inversions i grans infraestructures que requereixen una certa planificació, uns temps, unes inversions, i diguéssim que no són aportacions que es fan puntuals, no són apreciacions que, escolta, sobre els canvis urbanístics que puguin afectar la reforma d'un barri, la Unió de Botiguers no pot ser una aportació de dir, escolta, fins aquí i prou. No, implica que l'entitat sempre reclamarà formar part de l'ent que dissenyi la proposta i en voldrà fer un seguiment per fer aquest. Per mirar que els interessos del comerç estiguin ben representats, diguéssim, en aquest cas. La Unió de Botiguers, amb l'últim gran pla urbanístic que ha participat, potser vindria a ser col·laborant amb el pla de millora de barris pel que fa al barri de Can Vidalet, on s'ha fet la Rambla, s'han rehabilitat diversos carrers, s'ha millorat l'accessibilitat i bé, dintre el que és la col·laboració amb el disseny de tot aquest pla, últimament el que ha portat ha sigut la negociació entre la relació entre zones blaves i verdes, per comunitat dels veïns les verdes i per benefici del comerç les blaves, perquè hi hagi una miqueta de saturació sent un barri molt massificat. Sí, parlem del barri amb més densitat, que és Can Vidalet, parlem d'un pla de millora que evidentment respon a aquesta densitat de població i hi ha un urbanisme que és difícil de fer créixer, però que s'està fent créixer i s'està millorant molt malgrat aquesta densitat, amb l'esforç i amb les sinergies de tota la societat civil i de la part política. I aprofitant dintre del que és el pla de millora barris, ara estem parlant de macroreformes urbanístiques, però diguéssim que el pla de millora barris no únicament és urbanístic, sinó també hi ha una part que implica directament el comerç, perquè la creació per part de l'administració de la Fira Mostra Canvi, diguéssim, és una fira que el que busca és una miqueta presentar el nou barri un cop reformat i fer la presentació del comerç, ja no només a la ciutadania, sinó a tota la clientela que ens pugui conèixer des de fora i vulgui venir a conèixer aquest nou barri. Si hi ha una eina que són les fires comercials, en aquest cas Mostra Canvi, tot i que l'organitza l'administració, la Unió de Botiguers pren la responsabilitat també de col·laborar amb l'assessorament i amb el que estigui a les nostres mans. Sí, bé, com a pla integral, evidentment el que fa és introduir les millores no només urbanístiques sinó socials que també afavoriran el comerç, perquè al cap i a la fi la millora integral d'un barri és la que afavoreix totes les seves activitats, inclosa la comercial. El comerç dins un barri, diguéssim, és un element molt rellevant. Sí, sí. Molt bé. I ara passaríem al micro. Quines propostes de microurbanisme ha aportat la Unió de Botiguers per fer més accessibles els comerços de proximitat? Aquí voldríem fer un petit aclariment sobre quins són o serien els grans eixos, que en un cas parlaríem de barris, que serien Can Vidalet, el centre i la Plana. Can Vidalet no només està estructurat amb la Rambla Verge de la Mercè, sinó hi ha uns altres eixos també, potser no tan visibles, però que també hi són. A la Plana, on el gran eix és el carrer Manel Riera i tots els seus carrers immediats, però que també hi ha altres zones de la Plana on hi ha comerç. Al barri centre parlaríem de l'Aureà Miró, d'Àngel Guimerà, de la Rambla Àngel Guimerà ja marxaríem del centre i estaríem al Gall. I bé, totes aquestes zones comercials, també a Montesa hi ha una part de comerç, en fi, hi ha tres grans eixos que serien Can Vidalet, el centre i la Plana, però tenim altres barris on tenim eixos comercials, tenim una presència comercial, també Can Clota. Quines propostes per fer més accessible el comerç de proximitat tenen vostès? Bé, a veure, com hem dit, hi ha macroreformes, com les que acabem de mencionar, a través de Can Vidalet, i després hi ha petites, només petites, si més no, reformes urbanístiques. En aquest cas, un tema que ens preocupa especialment, i n'hi ha d'altres, però que m'agradaria destacar, aprofitant l'entrevista, és el tema de l'aparcament a Esplugues, que com ja sabem, mai tindrem prou aparcament, però jo soc una persona que més que demandar més aparcament, jo sempre procuraré com fer-lo. Una cosa és que pugui fer, tingui la informació tota, o sigui correcta o no, però sempre donarem les propostes nosaltres que creguem. Més que reivindicar amb buit de dir, escolta, s'ha fet això, escolta, com ho faria? No ho sé, té poc sentit, penso jo.
Doncs en aquest cas, sota el pont d'Esplugues, per exemple, trobem una gran parcel·la que havia estat una empresa de jardineria, que és a tot pla, que de fet ja tot el que és la curva del Cargol ja s'ha habilitat com a zona verda, i pensem que tot i ser una àrea que podria ser potencialment amb una gran capacitat d'estacionament no gaire centralitzada per l'interès del comerç, sí que la reclamem perquè s'habiliti com a aparcament, perquè pensem que tot el que sigui descongestionar el centre fent aparcament perifèric contribuirà a desaturar el centre. Així mateix, amb el barri del Gall, just davant del Pont Fèlix, que és aquest parc que té una pista coberta, que té unes atraccions pels crios molt bé i una pista, hi ha un parc que pensem que està poc aprofitat, que és no sé si el parc dels Capgrossos, que ara és un sorral, que té un columpio i té poca cosa més i tal, que la reclamarien aquesta zona, que passés a ser en lloc d'un parc a 21 tan gran i tan maco com el que té davant, que passés a ser zona blava, per intentar potenciar una miqueta tot el que és el comerç del barri del Gall i del centre. Molt bé. Ara passaríem a un altre tema, que és el tema de la seguretat. Estan treballant vostès d'acord amb els cossos policials per transmetre tranquil·litat al comerciant? Perquè en temps de crisi sempre es crea una alarma, malgrat que sabem que les estadístiques ens diuen que el nombre de robatoris, furts i de faltes està disminuint, està minvant. Sempre es crea aquesta sensació d'inseguretat per la crisi, perquè es parla molt de crisi econòmica, els mitjans no ajuden molt, els grans mitjans, però que ja tenim una tendència a la baixa en el delicte, però al comerciant que li toca no ho viu així. Estan treballant vostès d'una manera estreta amb aquests cossos policials? I estem treballant cada dia. Com dic, cada dia és molt probable que cada setmana un comerciant o un altre ens faci saber que pot tenir una sensació o pot haver-li passat alguna cosa. O pugui tenir dubtes de què s'està fent o com s'està duent el tema de la seguretat pel seu veí i del seu negoci. Actualment portem unes campanyes de seguiment amb tot el tema de la seguretat de dos fronts. Una, perquè els comerciants es refereixen a l'entitat per comunicar quines són les inquietuds o què els ha pogut passar en un moment donat, i per part de la policia local de Mossos hi ha contactes constants, però ja no només a nivell de robatoris, a nivell del tema de les zones de càrrega i descàrrega, de si un veí es vol reincident amb tot el tema aquest, si un cotxe s'ha de retirar, si en un bar puntualment s'ha obert una persiana i ells entren per la nit pel tema de les màquines escurabutxaques. Diguéssim que els Mossos tant ens fan arribar informació de les feines que estan fent en alguns casos, i no tots, perquè hi ha uns punts que per la pròpia seguretat són de respectar, però sí que ens fan arribar puntualment informació sobre quines són les seves actuacions. Nosaltres en fem un seguiment d'això i tenim coneixement per l'altra part del comerç. Diguéssim que creem aquesta... com a entitat que representa el comerç, facilitem una miqueta aquest contacte. Aleshores, vistes les estadístiques que s'han publicat avui al portal esplugues.com, on hi ha una reducció de delictes i faltes a la nostra població, donaria un missatge de tranquil·litat al comerciant? A veure, diríem que podem estar, en algun cas, millor que l'any passat, però mai s'ha de baixar la guàrdia, en aquest cas. Una cosa que també m'agradaria dir és que, per exemple, amb els Mossos d'Esquadra tenim aquesta col·laboració que mitjançant el butlletí que emet la UB per associats i no associats, que és informatiu de totes les feines que fem, hi ha un apartat que es destina als Mossos. Els Mossos ens poden fer arribar informacions vàries que considerin d'interès al comerç. Tot i tenir la sensació i hi ha el coneixement que la delinqüència ha pogut baixar un 11,6% respecte al mateix semestre de l'any passat, no és poca cosa, podem estar contents, però no hem de baixar la guàrdia, en aquest cas. I llavors, el fet que, diguem que els Mossos ens fan arribar els consells de seguretat, no perquè ens diguem, escolta, està tot bé, sinó perquè el seguim i continuem descendint una miqueta Veig que la previsió i la planificació no són punts febles per vostè, són punts forts. Aleshores, com a punt forts, la previsió i la planificació, estaríem també en disposició de preguntar-li com veu els futurs anys de la Unió de Botiguers i del comerç local. A veure, a mi el que em preocupa realment és el comerç. La Unió de Botiguers m'estimo i trobo que és una eina per servir el comerç. Llavors, la Unió de Botiguers anirà bé mentre hi hagi persones que, amb la voluntat d'agafar el relleu, de fer la feina que està fent avui aquesta Junta, doncs vulguin tirar endavant i vulguin posar-se al servei del comerç i ser representatius i, escolta, i no només treballar pel comerç, sinó representar i defendre'l.
que penso que són els 3 grans pilars de la Unió Botiguers. Pots repetir la pregunta? Sí, a veure, estàvem parlant una miqueta de quin és el futur que veu vostè al comerç, perquè li acabo de dir que amb aquesta entrevista m'he donat compte que la previsió i la planificació no són punts febles per vostè, sinó punts forts, si parléssim en termes de gestió de qualitat. Aleshores li pregunto, com veu vostè el futur del comerç d'Esplugues? Bé, ara li contesto directament la pregunta. El comerç s'ha de posar les piles, el comerç s'ha de formar, s'ha de preparar i ha de pagar el bitllet. Aquesta frase no és meva, és del nostre professor Joan Lluís, que ens dona els cursos de tècniques de ventes, que properament li demanarem que faci altres cursos de cara a final d'any, perquè la formació és important. Què vol dir pagar el bitllet? O sigui, no n'hi ha prou que en un comerç tingui la voluntat de millorar o faci un curs per millorar. Pagar el bitllet vol dir s'ha de posar en pràctica allò que ha après, després cadascú amb el seu comerç, amb el seu sector, de les maneres, segons la seva clientela, el seu perfil, el seu producte i la seva temporada. Diguéssim que, primer de tot, el comerç s'ha de posar les piles. Això, oblidem-nos-en que no hi ha varetes màgiques, que no per estar associats és millor, si aprofitant els serveis que ofereix l'entitat, sí que es pot obtenir un benefici que marcarà la diferència per a alguns del que sobreviuran i no sobreviuran, amb aquesta línia. I aquest és un dels punts més importants d'aquesta entrevista. Una aposta de la Unió Botiguers és facilitar tota aquella informació que pugui facilitar la supervivència del comerç. Com? Ja hem parlat de la formació. Repeteixo, no n'hi ha prou en fer els cursos. S'ha de posar a pràctica el que s'aprèn amb aquests cursos i són gratuïts per socis, o sigui, tots els poden fer, però s'han de posar. Llavors, què més podem fer pel comerç? Podem apropar totes les informacions, siguin subvencions, siguin ajudes, siguin assessoria i consultories externes que des d'administracions com són l'Ajuntament, la Diputació, nosaltres mateixos posem al seu servei. Doncs encara no era jo president, que era vocal, ja es va posar a servei de tot el comerç d'Esplugues que hi havia unes línies d'ajuda per millorar tot el tema de la luminària dels locals. Si tu t'aculls a aquest assessorament gratuït perquè el teu local consumeixi menys llums i la qualitat lumínica millora, això pot contribuir a la diferència de tenir més aspecte, vendre més o vendre menys. Si nosaltres fem arribar subvencions, o sigui, informació sobre que la Diputació té noves subvencions de cara al comerç, doncs trobem que si ara mateix al comerç li estan negant el crèdit, el fet que una informació que la Unió Botiguers faci el paper de facilitar la comunicació entre la Diputació i el comerç, doncs trobem que és un element prou rellevant. O sigui, ara està previst que la Caixa, a través del seu nou banc, microbanc i tal, obri una línia de crèdit, diguéssim, amb interès, no sé si és al 7,5%, no, 8,25%, que és un interès alt, però no requereix avals, segons ens comunica. Doncs la informació que transmetrà la Unió Botiguers d'aquest any cap als seus comerços, doncs seran els serveis que poden marcar que el comerç pugui. No sobreviuràs per tenir un crèdit, però si et formes, pagues el bitllet i a sobre aconsegueixes una finançació paral·lela, és possible que el comerç sigui pugui tirar endavant. Molt bé. Finalment, des de la televisió online d'Esplugues.com li volíem oferir un espai de lliure expressió perquè pugui adreçar-se a la ciutadania d'Esplugues. Doncs res, què dir més que aquí teniu un president que avui ens presenta una part del que és el projecte. El projecte és molt més ampli, podríem estar hores parlant-ne i que per tot aquest projecte donem les gràcies a tots qui heu confiat en nosaltres, però sobretot donem les gràcies a qui m'acompanya amb la Junta treballant cada dia de forma generosa, dedicant el seu temps pel bé dels altres. Aquesta és una feina, diguéssim, que és vocacional, no és remunerada i mirem de fer-ho el millor possible i sobretot contem amb tots vosaltres per poder arribar al millor possible. No s'hauria de dir ara mateix res més del que ja no hagin dit ja. Doncs molt bé, Ivan Salvador, nou president de la Unió de Botiguers, des de la seva preparació, la seva empenta i la seva força dels seus 32 anys de joventut, la nostra més sincera felicitació i el nostre agraïment en nom del portal de noticiesesplugues.com, dels 3 redactors que en formem part. Moltíssimes gràcies i fins la propera. A tu, Ramon.